inicia. Registrament. Per què? Pizza Tower. Què té aquest joc per ser tan mític? Per posseir un magnetisme cap a certa gent com jo. Que em sembla tan meravellós i em sembla la segona benvinguda de Crist. Bé, s'han vessat rius de tinta i hores de vídeo assajos explorant perquè és un plataformes tan icònic amb tan poc temps de vida i com a fan indiscutible d'aquesta saga, però saga encara no, però ja tot arribarà, que Sugar i Spire està per allà, prima, però aquesta saga aquí us deixo humilment la meva opinió, la meva opinió com si no fos un vídeo en el que estaré per dir-ho d'una manera elegant, xarrupant-li tota la cigala al joc Pizza Tower. Però anem a fer veure que no he dit això. Bé. Primer xerrar sobre aquest joc. És un plataformes inspirat en Wario Land. I win! I win! Evidentment. Però amb velocitat Mach número 4, com el popular anime Assassination Classroom. M'ha costat de diners, no m'ha baixet. Tenim un personatge veloç i el disseny de nivells no us ho perdeu, acompanya, tot un detall, doncs es veu que avui dia és demanar massa. Sonic! Em sembla que és l'hora dels mastegots. Però sí, podem escalar murs, la velocitat a la que podem arribar és infinita, ja que són pràcticament indestructibles, ens podem estimbar amb enemics, en parets, pràcticament qualsevol obstacle infinites vegades. You have hurt Pino 1,000 times. He is hurting you. Cosa que quadra molt aquesta mentalitat tan cartoon, tan exagerada, tan grotesca del videojoc. Fent només que tinguis això, més ganes de millorar la teva marca, de dominar el personatge, de dominar el moviment. I a més, en Pepino Spaghetti, el protagonista del joc, és molt satisfactori de controlar. Tot i ser un personatge que va ràpid, que normalment acostuma a ser això, un cagarro de fer-lo anar. Però també podeu veure que la combinació d'escenaris i del moviment del personatge casa, funciona. I fins i tot funciona en nivells que canvien el moviment, amb certa transformació, amb certa gimmick. El fet de caure sobre una pila de formatge i fer-se una bola, el fet de surfejar sobre una tapa de brossa o el fet de convertir-se en cavaller de la pizza. Són tota mena de transformacions que donen una mica de sabor al nivell, per dir-ho d'alguna manera. I són totes les transformacions, evidentment, per admissió, per evidència del seu creador, són fusilades del Wario Land. Amb un estil més diferent, perquè aquest personatge és del nivell, doncs clar, fa que sigui un element més de la jugabilitat, fa que de tant en quant, de tant de nivell, de córrer sense cap tipus de... Així, però és que de córrer pim-pam, d'arribar-ho tot, fa que diguis un moment, hi ha més maneres.
I a part de tot això que he dit, corren molt ràpid, els enemics t'estimes contra ells i els rebentes. Pots agafar-los i rebentar-los com... Pots jugar com a Wario Land. Doncs aquest joc té una cosa encara millor, que és un puto parry. Pots driblar o fer que l'atac de l'enemic torni a ell en un plataformes d'alta velocitat. Era necessari? No. Està molt implementat? Ni molt menys, està ben implementat, perquè és tan satisfactori. Perquè sí, et sents poderosíssim tot el joc, evidentment aquest joc conté alguna cosa d'aquestes, però el fet de poder estar contra un boss, del que ja parlaré en un futur, de poder estar lluitant contra un boss i... perquè no recordem... Sí, ara em direu 40, però jo no recordo cap plataforma famós que tingués puto parry. Agraïm les coses al Pizza Tower, agraïm les coses de Tour de Pizza, Però el fet que tingui una jugabilitat apostoflant no castiga els errors dels jugadors, que és molt important no castigar els errors dels jugadors, perquè si no es frustren. I sí que hi ha jocs que el seu model sencer és que superi aquesta frustració al jugador i al pas i tot el que vulguis. Ja, està molt bé. Millores, talent, el que tu vulguis, però aquest joc ve a passar-s'ho bé i a donar-te ànims. Hòstia. Com el protagonista. I ara que anava a parlar del protagonista. Aquest estil artístic, tret de Galles, de Ren i Stimpy, del show del cuc de terra Jim, aquests dissenys lletjos, caricaturescos, us semblin el que us semblin, són icònics. I en veure aquests personatges, les seves animacions, t'ensenya de què van, t'ensenyis el seu rotllo. No cal ni diàleg. I pràcticament, si vols saber més lore, hi ha tires còmiques, que són gracioses i genuïnament aporten bastant. Saps quin és el seu rotllo. I jo crec que és molt important per a un joc amb aquestes sensibilitats tant del passat i del present actual. O sigui, hi ha cançons de cada personatge i tires còmiques i bàsicament en Pepperman és un artista obsessionat amb si mateix. El Vigilante és un fan dels westerns que vol justícia o semblar un justicier. Només vol semblar un justicier, és com un actor de cinema, és molt graciós, és còmic, em fa riure. El Noise és una joguina trencada que busca atenció a tota costa i busca tanta atenció, la quantitat d'atenció que cerca és tan gran que acaba tenint el seu propi mode. Val? I el seu propi mode és que ell n'és el protagonista en aquell moment. Ell arriba a Pizza Tower de nou i ja n'és el protagonista. Cosa que em sembla perfecta. Ideal. Perquè la jugabilitat... Bé, això hi ha un vídeo de Designing for que ho explica, però us ho explico jo millor. No, millor no, però més curt. Però bàsicament el que fa és... El Noise corre, però no va amb el mateix estil que Pepino. I vol demostrar que, a la seva manera, com està inspirat en el Noid, té màquines, té coses de... Té el seu mode que és com de... És meravellós. És un mode que fa que entenguis el personatge. Amb el mode de Pepino entens el personatge, entens que està espantat, entens que ja n'ha tingut prou d'això, entens que cada nivell
és important per ell, perquè si no li destrueixen el puto local. Doncs amb el Nois, el mateix. Després tenim altres personatges com la Noisette, que és un rotllo Minnie Mouse o Amy Rose, la primera vull dir, que és, a veure, és una mica, només sóc una noia, però està bé, no surt gaire, m'agradaria que li donéssim més protagonisme, però té un cafè a dins de la torre, que és molt xulo, i on veus veus un boss prenent-se un cafè, que és el Vigilanti. Què més voleu? I després tenim en Fake Pepino, que és un clon mal fet d'en Pepino, que et fa entre por i pena, perquè aquest joc té ADN de joc de terror. Val? És una cosa que es va quedar intrínsecament al joc. Val? A l'anar a ser-ho, es va canviar molt la direcció, va acabar sent un plataforma, vull dir, imagineu com va canviar la direcció, però va quedar en un tema de terror. I el tema més terrorífic no és ni en Pizza Head, ni en Pizza Face, no. És el puto Mr. Stick dels Pavarots. És una aprofitat i és un bulto, val? O sigui, el tio podria deixar-te passar els nivells, podria ajudar-te, però decideix enriquir-se a la teva costa. I recordem que per nivell guanyes 50 pavos. I tu dones 50 pavos. O sigui, amb que et tregui alguna cosa ja és feliç. Puto usurer de merda. És el Tom Nook d'aquest univers. No hi ha res més. Podria ser més clar i més... però és això. És un desgraciat. I després tenim tot el contrari. En Jerome. Un treballador esgotat que segueix les normes de la torre, però que manté sempre la calma perquè és una puta roca. O sigui, pesa un colló, crec que és bastant invulnerable a tot el que té a oferir-li la torre. Però sí, els dos enemics dels quals he parlat és en Pizza Face, un enemic terrorífic que surt al principi del joc, a l'animació, que se li apareix a Pepino i li diu ara et destruiré la teva pizzeria de merda, i en Pepino no! I ha d'anar-se corrents, doncs és el que apareix. Val? I en Pizza Head és un maniac mesquí de pebrots que té una mica el rotllo del Nois de ser una joguina trencada. Val? O sigui, és una puta joguina trencada. O sigui, hi ha com cartells de quan era petit que eren Pizza Boy i veus com es comporta més cartoon encara que els altres, però hi ha un rotllo, el dolent de Roger Rabbit, un rotllo de desesperació absolut. I clar, és tela marinera, Però clar, com ja us he dit abans, aquests personatges han inspirat cançons i un musical de 16 minuts. Ja en parlarem d'això, Però sí, parlem de les inspiracions també d'aquest joc, perquè aquest joc té la inspiració del terror, però també té una altra inspiració molt evident. Val? Que, per cert, hi ha un nivell que és temàtic de Five Nights at Freddy's, amb enemics molt xulos que dec haver posat aquí darrere, o no, ja veurem. Però, sí, això anava. Ve de les mascotes de menjar ràpid. Hi ha un enemic que és en Rocky Rococo, una mascota d'una pizzeria que feia parodies en portades de pel·li. De fet, és l'Scatman vestit de blanc, amb un trajo blanc, amb un vestit en català correcte i normatiu. Una mascota estranya de pebrots, val? També hi ha el fet que molta gent que s'hi ha aficionat, d'alguna manera, a ensenyar imatges i memes, és de la generació Z, perquè té aquesta sensibilitat. Té un humor molt d'aquest segle, o sigui, visualment és dels 90, però és actual, collons. Però clar, tot això que he explicat està molt bé. Les influències culturals, el fet que són mascotes de menjar ràpid... Però la meva connexió amb aquest joc, d'on va venir? Perquè algun meme de pizza ja havia fet. Avui toca... Però la meva connexió va arribar des de la demo del 2019. Crec que vaig veure algun vídeo fent referència a això al YouTube. Ben bé no me'n recordo. Però sí, aquí es veia que la inspiració era més de terror, val? O sigui, més creepypasta. Perquè hi ha això que es diu Sneak, que és una paròdia de Sonic. Aquí darrere ho dec haver inclòs.
o ho dec haver posat... És igual! Però sí, perquè era una demo com més fosca, saps? Aquesta també, el producte original, o sigui, el producte oficial, era menys fosc, però tenia l'essència. Però aquesta tenia encara més essència. I jo, clar, evidentment, em vaig enamorar del disseny, o sigui, el misteri. Cada tràiler, cada actualització. I el producte final és una cosa... meravellosa. O sigui, el vaig comprar el mateix dia que va sortir. I pau, tampoc era... Però ja m'enteneu, és... Coi, és difícil que compreu alguna cosa a la sortida, perquè és car, normalment. A preu de sortida, que clar, és més car. Però això va resultar en un meravellós esdeveniment de fanarts i de... com molt d'amor per part dels fans. I després de tot això, els fans ja estaven flipant, ja estaven encantats de la vida, en plan, oh, que bé, quin joc, quina meravella. A més, el va actualitzant. Hi haurà una U amb Sugar Spire, que és un univers alternatiu. Quina meravella. I de tot d'una, arriba la nominació als putos Game Awards. Val? Jo el vaig votar. Ho tornarem a fer, vaig votar. Era el joc del poble, collons. I va fer soroll. Però tristament, ens va ser arrebatat. Tristíssimament ens va ser arrebatat. Val, va arribar Cocoon, un joc de l'Xbox, que no... m'agradaria provar-lo, però segueixo enfadat. No sé com deu ser, no sé si la història és bona. Sincerament, em dóna igual Cocoon dels collons. Ens vam posar tristos, val? Però després va arribar l'actualització del Noise, on podem jugar amb el Noise, que teníem un altre os que arrossegar. Això va ser tot el que va mantenir el joc en una cosa, en una espècie de limbo, on seguia sent popular després de tants anys. Ara, els fans ho seguim mantenint, jo crec que ho mantenim viu encara. I amb tot això, la història del joc era simple, però el protagonista, en Pepino, la persona de la qual vaig estar ara mateix, tenia una iconicitat al nivell de Mario en els seus orígens. I el que em refereixo amb el nivell de Mario, no, Mario, quan va aparèixer, quan era Jumpman, quan va aparèixer el Donkey Kong, tenia un estatus de Everyman, de Average Joe, de tio normal del carrer. Perquè tothom s'hi identifiqués. I a dia d'avui en Mario és una mascota més segura, no se la juguen tant i ha perdut una mica aquesta iconicitat. Ara és més una mascota i clar, ja té èxit d'una altra manera. Però en Pepino, un protagonista espantat, emprenyat, mal pagat i amb una situació on tot li ve en contra, m'identifico més que amb en Mario. És perfecte. Ha agafat aquest estatus molt millor però clar, adaptat a aquesta època. És un pitger endeutat. Val, surt que té despeses, que cobra poc. Està fent una feina titànica per pocs diners per poder viure un dia més lluitant amb la seva ansietat i les seves imperfeccions, enfrontant-se a una gran corporació. I això fa que ens identifiquem amb ell. Pizza Hut és tot el contrari, és l'èxit. Però vol estar sense competència, sense cap tipus de qualitat. I de totes, que amb el teu poder tan simple te'l carregaràs. Val, aquest déu de la destrucció mediterrani, que han acabat el joc, diu, parafrasejant, ja no puc més, ho fotré d'hòsties, fins que me'n cansi. A Melee acaba de destruir la torre amb el cap del Pizza Hut, salvant el Pilar John i posant en escena el Jerome. Val, és un puto heroi, encara que és un antiheroi clàssic. I encara que no us sembli, aquest joc té lore amagat. Val, no només el dels
en les tires còmiques, sinó que en un moment viatges a l'espai. Hi ha portals a diferents dimensions dintre de la mateixa torre. Hi ha capellans fantasmes, un rei formatge fantasmal, retalls del joc Pizza Hut, com ja he dit abans, mags de pizzas, ulls amb nivells extras, que són com el Wario Land, però no saps ben bé on van, és una altra dimensió, evidentment. I un drac de formatge. O el fantasma de l'avi del vigilante. Quin poder té la pizza en aquest univers? Té una qualitat mística, realment. És risible. O sigui, la pizza en aquest univers és la cosa més seriosa de la història, coi. I és encara que sigui un lore ridícul, és interessant. I per això, en tot aquest lore tan estrany que us he dit que havia el puto mort al pollastre, val? Perquè era un pollastre amb un telenotícies de pollastres a la Play 1 lluitant contra cubs gegants de l'espai. I en aquest joc fas així i la gent diu quadre, no em fa aixecar una cella en senyal de... Ja m'enteneu. El Tanibata 2023. Una fira del sol del manga, però al sud de Rússia. Bé. Què va passar en aquesta cosa? Us en recordeu de l'obra de teatre de 16 minuts de la qual us he parlat abans? Doncs és aquesta. Va ser feta per fans a un saló del manga, bàsicament. És com si ho féssim aquí. Mireu, hi ha moltes obres de teatre inspirades en videojocs. Bé, de fet, n'hi ha molt poques. No sé per què coi he posat moltes. Però aquesta, a part de ser feta per fans, fa 4 canvis necessaris, gent vestida d'ombra fent els efectes, com si fos això una obra de teatre a la cubana, i fent un acting perfecte per aquesta adaptació, uns cosplays meravellosíssimament casolans. Casolans vull dir com això, saps? No m'ha costat ni 20 euros. Molt en línia amb l'esperit del joc. I van fer una adaptació de teatre amb poc material del Pizza Tower. I és el millor que he vist fet per fans. És el millor que he vist, o sigui, és l'hòstia. I això també m'ajuda a combinar-ho amb una... Crec que és una cosa que està connectada, però està connectada al meu cap. Hi ha una cançó del canal de YouTube Random Encounters on veiem en Pizza Hut intentant treballar per Pepino i en Pepino perdent els papers i devorant-lo. I és simplement meravellós i jo vull pensar que és canon. Jo m'esforço molt, faig així, tal, i penso que és canon. I és un vídeo meravellós, espero haver-lo posat per darrere. I ja un nivell més personal. Amb aquest, pràcticament amb aquest cosplay, vaig sortir a un concurs. Vaig participar com a Pino Espaguet, evidentment, i és un cosplay molt, molt barat, o sigui, dels més que he vist, perquè en essència és el de les pizzas, doncs fent així, saps? O sigui... Vaig comprar-me aquest barret, vaig comprar-me aquesta, bueno, de segona mà, això també de segona mà, i els pantalons ja els tenia. I els llars també, no me'n gusta gaire, aquest és el tema. Però sí, amb això vaig participar for the lols, a veure què passa, no? Què ha de passar aquí? Què coi ha de passar aquí? No ha de passar res, cony! I llavors, com bé ha sortit del vídeo, vaig rebre la menció d'honor al tercer premi, que eren Monsters. Bueno... Però el fet d'anar amb cosplay, amb un trajo molt més elaborat, el fet de fer a l'hòstia en un escenari, donant-li una ració de fanatisme al Pizza Tower, al Saga, que per cert us recomano que hi aneu, Fira bastant xula, competicions d'indis, una celebració del videojoc català, en general, de puta mare.
És la puta hora de la pizza. I s'acaba el vídeo.